Des de l'1 d'abril del 2023, com ja hem informat des de Gremicat, els treballadors ja no tenen l'obligació de presentar a les seves empreses el parte de baixa per incapacitat temporal. Aquesta modificació implica canvis interns i en la presentació del parte de baixa per part de les empreses. Canvis interns. Una empresa té que saber el més aviat possible la baixa del treballador per poder substituir les funcions que està fent aquest treballador. Des de Gremicat aconsellem als nous contractes de treball incloure una clàusula on informi que el treballador té que comunicar la baixa a l'empresa per incapacitat temporal. Els treballadors que ja estan treballant a l'empresa aconsellem informar i comunicar per correu o per escrit que tenen que informar també a l'empresa quan tenen una baixa per incapacitat temporal. La presentació d'aquesta baixa, ara actualment, s'ha d'escriure les funcions que està fent aquest treballador. I a més, tenen que coincidir amb la categoria que està a la nòmina i la descripció que es va fer en el contracte de treball. Tota aquesta informació l'heu rebut pels mitjans informatius de Gremicat, com les news, la pàgina web i per xarxes socials. Igualment, si teniu qualsevol dubte, us podeu posar en contacte amb el vostre assessor de Gremicat. Gremicat escolta i avança amb els seus clients.